L'educació depèn dels pares. Per què? Ah, perquè tu els portes al món, llavors els intentes educar-los a la teva manera, tal com tu creus que els has d'educar. Cada persona tiene el poder decidir lo que quiere que sus hijos sepan o no. Lo que pasa es que luego, bueno, ya cuando los niños sean grandes, pues que hagan lo que quieran, ¿no? No crec que s'hagin de poder ficar els pares dins els col·legis per controlar els mestres. Depèn de les edats, doncs jo crec que hi hauria d'haver un petit coneixement per part de professorat cap als pares, però si és una edat de 14 o 13 anys, si s'ha de fer un taller, sigui des que sigui, ja tenen prou edat per poder decidir si el volen acceptar o no. Haurien de confiar en que els professionals facin bé la seva feina, que la facin, i també els pares dins de l'àmbit també que assumeixin les responsabilitats que els hi correspon, i crec que anarem bé, que és el que s'ha fet sempre. Quan tu tens un hijo en tu casa, tens que mirar bien què toma, què va fer, què va decidir, què se va impartir. L'educació parteix dels pares. Una altra cosa que ens podíem plantejar és abans si tots els fills que se tenen que tenir, perquè hi ha pares que tenen fills i no els hi fan nosa.